Aquí teníem una nova versió del Take 5 que ens acompanya cada dissabte per anunciar-nos les novetats de, de la setmana, novetats que a vegades celebrem i compartim amb els seus responsables. I avui eh, en tenim un aquí i volem doncs, felicitar-lo per, per això pel seu nou treball discogràfic un treball que és acrobàtic, com, el, com el seu cor, acrobàtic heart, no? Correcte. I saludem a Antus, Uh, som noctàmbuls, ens encanta la nit en aquest univers uh, de, la de refugi de l'home del jazz i ens encanta, a més a més, compartir-la amb creadors i gent com, com vosaltres i com tu particularment perquè sabem que bueno, el, en l'univers de, de, la música, de la cançó, el tema vocal és un tema que té una fragilitat i una vulnerabilitat especial i, bueno, i, i no és habitual, no? I tenir-te aquí doncs, amb aquest disc que defensa eh, uh, t'encanteri de l'art vocal doncs eh, uh, és tot una, eh, uh, una celebració. Moltes gràcies. <laughs> Antus, que és una veu, una presència, un artista que ens ve de, de Sicília, uh -huh. però ja fa temps que estàs aquí, aquí a Catalunya. Sí, 17 anys. Quan? 17 anys. Sí. Però tu crec que eh, uh, la cosa musical i el jazz va ser en una altra illa, també, que, no? A, sí, sí, a, vaig a descobrir el jazz a Irlanda. A Irlanda, no? Sí, sí. I, I com va ser això? Ui, com va ser això? Uau! Perquè Irlanda, uh, Irlanda, amb el jazz, l'únic sí. que pots associar a jo, sé, a, a, jo què sé, a U2, o a Bob Morrison, o a... És veritat. A, o al so de la cel música tradicional, o jo què sé, però Correcte. Celtic i el jazz... Correcte però cèltic i el jazz, m'agrada això <laughs> perquè ells ho saben molt bé això i ho saben vendre també molt bé uh -huh. uh, perquè fan aquesta fusió de música cèltica uh -huh. i música jazz uh -huh. i la veritat és que les dues coses casen molt bé però haig de dir que jo no vaig descobrir el jazz a través d'aquesta fusió uh, sinó que tenia molt clar, molt clar, molt clar, molt clar que volia doncs, continuar els meus estudis i, per tant, eh, vaig eh, entrar doncs, en una escola eh, doncs, on precisament feien música moderna. Mentrestant, eh, uh -huh. hi havia molts llocs on eh, feien música jazz i jo també estava molt, eh, molt obert, molt sensible... Eh, a tot tipus de música, realment volia descobrir eh, d'alguna manera un estil eh, que em donés la possibilitat, la llibertat de poder-me expressar totalment no? amb allò que jo volia dir i per tant eh, la música jazz quan la vaig descobrir per la veu en aquell moment de Billie Holiday, de mm. Chet Baker mm -hmm. eh, fins i tot de Frank Sinatra en aquell moment per tant eh, vaig dir, ostres em casaré amb aquesta música per tota la meva vida, saps? I, i, i així ha sigut, perquè des de les hores no he deixat mai la música jazz de banda. És aquesta la teva connexió inicial, diguem-ne, sí. i a partir de llavors, com tu dius, has anat creant tu la teva pròpia identitat a, a, a amb aquests referents, que són un referents d'aquells que també formen part d'una no només d'un estil o d'una manera de fer, sinó també d'una manera de viure, no? Perquè, perquè el jazz també ha tingut molt d'això, no? de uh -huh. la vivència de Billy Holiday, el que expressava també era vida mateixa, diguem, a través del que deia. No? Vull dir, sí. eh, potser una LFG Gerald poder més tècnica, eh, però també hi havia doncs, un pòsit allà. En el teu cas, i en el cas de, del vocalisme eh, avui en dia, de, de l'art vocal, com dèiem, eh, referents és més complicat trobar-la que tinguin aquesta identitat més pròpia En canvi, tu has anat creant un estil, una manera de fer eh, doncs, eh, molt personal, no? Sí, eh, perquè en tot moment intento expressar-me segons eh, les meves vivències, uh -huh. aquelles mateixes vivències que tu estaves comentant de Billy sí. Holiday, sí. no és possible d'alguna manera dividir Billie Holiday biogràfica de la Billie Holiday cantant, mm -hmm. tot va molt relacionat i crec que em passa el mateix a mi és a dir, no em puc dividir el lloc d'on vinc el que jo sento, el que jo visc o el que he viscut de la meva forma de fer música i per tant això crec que ha donat pas a aquesta combinació de jazz contemporani amb sons del Mediterrani. Crec que mm. els sons del Mediterrani sempre m'han acompanyat, però crec que fa uns anys també, des de en vam parlar en aquesta casa doncs, de Calidoscòpic, vaig trobar sí. d'alguna manera eh, d'expressar doncs, eh, millor el que vull dir, el que, el, com veig la música, com veig la nostra societat, com veig eh, d'alguna manera eh, doncs, el món, no? I per tant ho expresso a través d'aquesta combinació... De de jazz contemporani amb sons del Mediterrani mm -hmm. que d'alguna manera ha creat no, eh, una, no una identitat perquè ja sem sempre ha estat allà però sí un, un canal, una via d'expressió doncs, de, del, del que m'agrada fer perquè a més a més són temes creats pel tu sí, correcte perquè sí. no, és, no, és, no és només una veu que posa allà doncs això, doncs la seva emoció, la seva expressió, sinó també és un món propi que s'expressa a través del que tu veus, vius i, uh -huh. i et transforma o et toca, no? I, sí. i, et, i, sí. i et commou, no? Sí. Llavors també sí. ets un cantautor, com ell que diu, no? Un, sí, que... podria ser un cantautor, un autor de jazz, de, autor. o jazz d'autor. Un jazz d'autor, un jazz <laughs> sí. d'autor, diria, no? <laughs> un jazz d'autor perquè, eh, sí, efectivament faig jo les meves composicions eh, i després faig també els arranjaments, eh, escric la lletra moltes vegades. Eh, és veritat, i algunes persones així crítics m'ho han fet uh, notar, sí. uh, doncs que no escric gaire lletra pels per meus temes i és perquè jo crec que a vegades el so ja expressa el que jo vull mm. dir i no, ne no necessito posar-hi lletra. Tot mm. i que m'encanta a vegades escriure lletra doncs, en anglès o en català mm. uh, i fins i tot algunes vegades m'he atrevit a fer una llengua inventada mm -hmm. que és el que hem escoltat d'alguna manera sí, eh, en sí, Som sí. en Acord. Mm -hmm. Sí i i in italiano. En Sicilia. En Sicilia, en Sicilia. Perdona. No és que no és, sí, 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 en en procés. No és eh, encara no, la veritat és que no m'he atrevit a escriure en italià. Ehm, um, no sé per què. No no to sé di, però quan penso a la Mediterrània, penso a Naples, penso a Sicilia i per tant el regne de les dues Sicílies, sí, com, com sí. es deia en el passat, uh, penso al català, penso potser fins i tot en alguna lle llengua àrabe, encara no m'he no atrevit, uh, però no penso en llengües nacionals. Uh -huh. I crec que ve del fet que m'agrada pensar a la Mediterrània com una suma d'identitats de pobles... Que s'aboquen en, en aquesta mar, mm -hmm. no pas com nacions, perquè crec que dins de les nacions hi ha moltes identitats. Mm -hmm. I per tant, m'agrada mirar a cada identitat, a cada, cada llengua, cada so que moltes vegades és molt diferent la parla dels napoletans amb els sicilians o amb els sarts o amb els catalans uh -huh. o amb l'andalús uh -huh. o si volem fins i tot eh, eh, amb algun matís de francès perquè també França allà baix doncs, té el Mediterrani està eh, doncs, banyat pel Mediterrani per tant m'agrada mirar aquestes, eh, aquestes cultures aquestes identitats que hi ha en el Mediterrani, que formen el Mediterrani és com un mosaic eh, de, de sons i, sí. de, i de variants Sí, que això també també explica en certa manera perquè tries el jazz com a element musical en joc perquè també permet eh, uh, permet aquesta llibertat, no? Sí. Que permet aquest joc des de la, sonoritats més d'arrel, més mediterrànies, fins a lo més contemporani, i el jazz és com, com, allò que ho lliga tot, no? Que, sí. que, que permet sí. doncs fer aquest viatge amb un bon, bueno, ben acompanyat un bon coixí, no? Per, sí. per, per les teves sí. històries sonores i, i, emocionals. Sí, correcte. Bueno, això també són, una part de les acrobàcies, no? Eh, per, això, per, això, el teu cor és acrobàtic, que Però... ja no, perquè està fent aquest tipus de d'això, de, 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 de no? Per, per Mantenir això... l'equilibri en tot aquest tipus de món. Per això el nostre cor és acrobàtic, no només el meu. De bueno, fet, aquí de... invoques, invoques sí, un cor acrobàtic. Sí, correcte, sí. perquè d'alguna manera en el disc la meva intenció és aquella de de representar com de l'àstic que és el cor humà en general. No? tots nosaltres. Tenim al llarg de la nostra vida doncs, experiències que a vegades ens fan eh, bategar el cor una miqueta més fluix, altres vegades més ràpid i al llarg de la vida de la nostra vida donc tenim alguns moments de, eh, on ens sentim completament realitzats, altres vegades ens sentim enfonsats. Per tant veiem que aquest cor d'alguna manera es nodre d'aquestes històries que nosaltres vivim i és com si fos un cor que fa acrobàcies durant mm -hmm. el llarg de la nostra vida i per tant el disc eh, té la intenció d'alguna manera de dibuixar això no? mm -hmm. i per tant tenim peces que eh, tenen la intenció eh, doncs, eh, de, de representar aquestes històries que tots nosaltres vivim mm -hmm. per tant sí que és un reflex del que jo he viscut però també és un cor amb el qual tothom es pot identificar. I en el teu cas, a més a més, eh, a l'hora de trobar complicitats amb els músics que t'has envoltat, eh, hi ha una fidelitat, hi ha una búsqueda permanent de trobar nous músics. Com ho, com ho has fet aquesta vegada? Aquesta vegada... Ho he fet uh, a mitges, uh -huh. d'acord? Per, per, per. per tant, veiem que en el disc hi ha alg alguns uh, músics, artistes, que, per exemple, vam fer el disc Calidoscòpic Junts, sí. l'anterior, el penúltim. Per tant, trobem uh, el Ramon Díaz, uh -huh. uh, a més a més amb el qual uh, doncs, porto 15 anys col·laborant. Uh, després trobem uh, també Max Vilavecchia. Uh -huh. uh, Max Vilavecchia... Uh, és un uh, pianista que m'emociona moltíssim per la seva capacitat a través del piano de poder pintar amb les mans i amb les tecles al Mediterrani. Mm -hmm. És una persona molt mediterrània en la seva forma de tocar i, per tant, uh, crec que és... Uh, un, un, un artista, un músic que crec que eh, aporta moltíssim al uh -huh. disc i allò que jo vull expressar. I després trobem, al contrari, doncs, uh, nous músics, com per exemple l'Oriol Vallès uh -huh. a, la, a la trompeta. Uh, M'encanta la seva forma d'improvisar i em feia molta il·lusió fer aquest disc uh, uh -huh. amb ell. I després trobem el Giuseppe Campisi, que és uh, un altre sicilià uh, que va aterrar a uh, doncs a Catalunya fa quasi un any, mm ha -hmm. uh, estat per Holanda, ha estat per als Estats Units uh, durant molts anys i també ell doncs té aquesta aquesta fusió de jazz i mediterranietat eh, i per tant eh, ens vam conèixer, vam connectar molt bé a nivell humà primer de tot uh -huh. i crec que també a nivell musical i és eh, un plaer tenir tota aquesta gent en el disc. Bueno, Hem ampliat la família eh, sí. Meu, dir que, sí, que, que sí, sí, sí has, has, has sumat i llavors això també eh, enriqueix i dona altres punts de vista i dona, perquè suposo que la eh com tu dius tu com a jàs ja autor dierna portes les peces Uh, ja uh, amb els músics i després ells acaben també de donar-li una forma determinada tu sí. també saps com sonarà amb aquests que ja coneixes i esperes també descobrir coses noves amb els altres sí. No? Sí. i és sí. de, com això es va, es va confegint l'obra no? uh -huh. doncs uh, això que us celebrem vull dir que tots formen part d'aquest uh, joc de malabars sonors amb aquest uh, Acrobatic Heart que és el, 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 el disc el nou disc d'Antus que diem que que també, com diem, amb, amb, amb l'univers de les propostes musicals i en el jazz particular, el, el, el tema vocal masculí, a més a més, no és que, no és que hi hagi una, una, un excés d'oferta, eh? Vull dir que... Eh? No. Eh, és, no, no, hi ha és... un excés d'oferta. Això és, bo és... per mi, eh? Això és superbo per mi. Encara més de poder tenir-te aquí, de poder doncs, celebrar que segueixis a peu del canó i amb aquest nou, nou disc hem escoltat aquella primera peça ara mm -hmm. ja toca acomiadar-nos acomiadar el programa d'avui eh, nosaltres tornarem demà, diumenge amb un nou episodi de l'home del jazz sabeu, més lligat a, a la cosa més atemporal no tant a l'actualitat però avui que tenim aquí a Antus amb nosaltres, amb aquest nou treball discogràfic, del qual ja hem escoltat un primer tast, quina peça tries eh, per, per, per acomiadar el programa d'avui per acomiadar el programa d'avui. Sí. Ostres, espera, m'ho poses molt difícil. És que m'encanten a mi totes aquestes Clar, coses. Eh? Som, no el som, pots triar som, tu, això? Són com fills teus i anar aquí, un, aquí, aquí, seguirà aquí se sonant més endavant un altre i un altre. Ara, ah, la, que vingui, la, la, que vingui, la, que vingui de gust. No és que aquest, aquest disco seguirà aquí, eh? D'acord, d'acord. Doncs mira, acabem amb una peça que és uh, aquesta fusió de jazz contemporani amb sons del Mediterrani i a més a més ple d'esperança i de positivitat i alegre i posem uh, Nou Dia. Nou Dia sí. la peça amb la que nosaltres us diem fins demà i agraïm i diem bona nit Uh, Aunts. Molt bona nit, moltes gràcies.